24 de gener de 1939. Argelers és un poble tranquil del Rosselló. Un oficial enviat per Albert Sarró, ministre de l'Interior francès, arriba per capgirar el destí del poble. Bienvenue sur le camp d'Argelès. Merci. Donc le camp se situera à peu près dans ses environs. Si vous voulez bien préciser les choses sur la carte. Voilà. Donc, nous nous trouvons à peu près. El destí d'Argelès ha quedat decidit. El camp ocuparà 50 hectàrees que limiten amb el mar. En realitat, en seran 100. Per acollir els refugiats, tan sols hi ha la sorra humida, el vent furiós i el mar glaçat. Je disais, ça partira d'ici, à peu près, jusque là-bas. Somos los tristes refugiados. Este campo llegamos después de tanto andar. Hemos pasado la frontera hacia la carretera con todo nuestro hogar. Mantas, bultos, otras piezas, dos latas de conserva y algo de jabón. Es lo que hemos podido pasar tras de largo luchar contra el fastio invasor. Y en el campo de Argelès-sur-Mer nos fuimos a enterrar para no comer. En mal año hemos entrado, ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, ale. Somos los tristes refugiados, a este campo llegamos después de tanto andar. Hemos pasado la frontera, a pie la carretera, con todo nuestro hogar. Mantas, matutos y otras piezas, dos latas de conserva y algo de jabón. Es lo que hemos podido pasar, tras de largo luchar, contra el fastio invasor. Y en el campo de Argelès-sur-Mer, nos fuimos a enterrar para no comer. Si te vas al barrio chino, estás perdido. Pues te sales sin un real y cabreado. Dos cigarros, mil pesetas y en el juego no te metas porque la puedes palmar. En las playas más oscuras, por lo poco que te apuras, te pueden asesinar. En mal año hemos entrado. Ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados. Ale, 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 ale. L'1 de febrer de 1939 es comença a construir oficialment el camp d'Argelès. Els primers republicans que s'escolen per la frontera els fan servir per instal·lar-hi els trams inicials de filats. La frontera encara està tancada, però tot i així hi han pogut passar perquè o bé tenen passaport en regla, o bé són malalts, ferits i gent gran. Què es passa? Allez, debout, au travail. Tu crois où ici? T'es pas en vacances. Allez au boulot. Toujours bon qu'à se plaindre, hein. Tres anys de guerra i 42 dies de retirada passen factura als republicans catalans i espanyols. Debout! Soldats, revenez-vous!
dia 6 de febrer de 1939, s'obre la frontera al gros dels republicans que fugen de Franco. La major part dels soldats, cansats i afamats, ignoren que hauran de recórrer 30 quilòmetres a peu fins al seu destí, Argelers. 400 genets de les tropes colonials franceses vigilen els refugiats. Argelers de la Marenda té el nucli urbà a 2 quilòmetres de la platja. Hi viuen 2.900 habitants, aliens a la dimensió de la marea humana que se'ls acosta. Quan vaig començar a treballar a les 8 del matí, vam sentir una mena de soroll que venia de la carretera de Sant Andreu. O sigui, la que comunica amb el Voló. I llavors ens vam adonar que hi havia una gran multitud que avançava i que va prendre la direcció de la carretera que conduïa a Argelers. I allà ens vam adonar que eren, doncs, persones que arribaven d'Espanya. Al capdavant vam veure les famoses brigades internacionals. El gran èxode de refugiats no té precedents a Europa. Els homes i dones del poble ajuden els nouvinguts. Aviat, però, els obliguen a tancar-se a casa. Mesdames et messieurs, écoutez bien. C'est l'autorité française qui vous parle. Venez, j'ai rien à voir. Les forces armées circulent en ville ont pour mission d'arrêter toute personne divaguant dans les rues. Ces personnes seront immédiatement transférées au camp d'Argelès. Il n'y aura aucune exception. Hommes, femmes et enfants, qu'on se le dise. I quan enganxaven un, és clar, si sí, ja hi ha per la roba, per la cara, per tot plegat, no es podien equivocar, ja sabien que ara no t'agafaven i si no et fotien a la policia encara estaves tranquil. Alguns periodistes han desacreditat la gent d'Argelers, dient que havien acollit malament els refugiats. Jo penso que això no és cert. La gent del poble va fer tot el que va poder. Un home va pujar a les escales de l'escola i va trucar a la porta del pare i la mare. I els va demanar algunes coses per menjar. Com que era un espanyol autèntic de València amb tot el que això comporta, la mare no el va entendre. Ella entenia el català, però no l'espanyol. Ell li va fer entendre amb el gest de les mans que volia ous, els huevos. Sempre recordaré que es diuen huevos. La mama li va dir que el podia atendre, que sí, i li va anar a buscar ous i un tros de pa. El senyor Albert Sarró, ministre de l'Interior, i el senyor Mario Carr, ministre de Sanitat Pública, estan de viatge d'inspecció a la frontera pirenaica. Des que arriben a França, els milicians són desarmats i traslladats a camps de concentració fins al moment en què les autoritats militars franceses i espanyoles n'hauran pogut reglamentar el destí. Aquestes imatges donen una idea exacta de la França acollidora, humana i compassiva amb la desgràcia. Sabeu, quan un ministre us diu la França hospitalària i generosa no pot renunciar als seus drets d'hospitalitat, llavors sabeu, és una frase que engloba moltes coses. No pot renunciar als seus drets d'hospitalitat. Algú que no fos del país diria, sí, els vau acollir, però a la sorra, sense res de res. ...80.000 persones, famílies, soldats i civils, van a raure a la platja Noir. Aquesta foto mostra l'arribada dels internacionals. Quan vam arribar,
Només hi havia la tanca de filat espinós amb una porta gegant. Nosaltres no sabíem en aquells moments l'extensió del camp. Ho vam descobrir l'endemà. Hi havia dos, potser eren 3 quilòmetres de tanca de filat espinós als 3 costats. I el 4 costat era el mar. Me'n recordo d'aquesta pobra dona que duia el criu mort. Era una nena. I deia, no, morta, no dorm. I la va dur rato i rato. I van fotre tots allà dintre, i llavors hi van començar a trencar amb filferro, posar cada 20 metres un negre d'aquells. I es van posar allà dins, i bueno, a dormir. I boix sent arena i cins, ens va semblar que era allò un matalàs de rendits que estàvem cansats. La gran onada de republicans mira de recuperar l'alè després d'un viatge esgotador. Però cal treballar per sobreviure. No hi ha refugis, ni latrines, ni aigua, ni menjar. El vent i el fred clivellen els rostres. El somni republicà s'esfondra a la platja d'Argelers. El govern francès es val de l'exèrcit per contenir la marea republicana. Arriben 2 companyies de tiradors senegalesos. Els republicans no oblidaran mai els seus rostres ferotges i l'amenaça de les baionetes. Salopa, deia. Jo me'n recordo ben bé. Tec de coixón. I, bueno, et tractaven els senegalesos, eh? I jo la primera nit, doncs, que vaig estar allí, no la primera nit, hi va i els nits, no vaig ser un sota terra a l'arena, i la jaqueta que portava militar tapat, no? I el meu llit era aquell. Vam ensopegar uns dies que va fer un vent horrorós, pluja, acabat... Un desastre. No et podies ni rentar la roba, ni res. Doncs mira, i allà al mar tampoc t'hi podies acostar. No et podies moure d'allà dins el recinte aquell. No teníem cordill, però tenia beta, perquè com era modista, em vaig portar una capsa amb fils i beta, no sé per què. I aquesta beta ens servia de cordill. I amb les canyes, doncs, fèiem un forat a la manta, lligàvem, i vam fer de seguida, vam fer una barraqueta la primera nit, vam fer com vam poder, ens vam topar com vam poder. Una manta és un tresor. Els refugiats geuen els uns contra els altres per combatre el fred. La realitat del camp és duríssima. Les imatges d'arxiu que hi ha només mostren la punta visible de tot el patiment amagat i oblidat. Però els supervivents conserven encara molts records de la vida al camp. És la memòria oral que no ha estat mai revelada. Aquestes imatges mostren el camp d'Argelers tal com el recorden els testimonis que el van patir. Aquest és un dels molts afectats per malalties pulmonars. Els seus companys llibertaris l'ajuden a resguardar-se per passar la nit. La misèria estreny els llaços de solidaritat. Quedar-se sol significa gairebé una mort segura. Uns homes valents, saps què van fer? Hi havia un camp d'això, de cotxes, un cementiri, i van agafar, van anar cap allà, van agafar uns quants camions, els van tombar, i a sota tenies d'entrar així i dormíem allà, per no mullar-te. Milers de vehicles queden ensorrats a la sorra d'Argelers. Molts inservibles. A
el camp estava ple de fum. Els que feien, cadascú seia davant de la barraca, una mica de foc, amb fustes, de vegades ens donava una mica de restos de fusta, era. I feien un foc a la porta. I era com... feia la feta un camp de gitanos, era horrible. Jo aquell fum i aquella olor m'ha quedat per sempre. Al matí, el camp recupera la vida i els grans donen als nens els últims bocins de pa que queden als serrons. Jaume! Jaume, corre, vine! Un dels milicians, amb la salut precària i la moral baixa, no ha superat els rigors de la nit. La mortaldat s'estén pel camp com una epidèmia. Als dematins passaven els espanyols de la Creu Roja amb les camilles fent el recorregut pel camp, tot al llarg de la platja, preguntant pels morts i sortien una darrere l'altra, les camilles plenes de gent que havia mort durant la nit. Els refugiats agafen les fustes destinades a la construcció de barraques i les cremen per combatre el fred. Gent, uns amb la manta enrotllada al coll, amb gorres, compengits, morts vivents pràcticament eren, però mils de gent que no sabies ni quasi on trepitjaves per evitar la gent. Els primers dies d'allí van ser infernals. Un dia per sota, anar fent forat, me vaig escapar i vaig dir que allà, li dic a la meva mare, mama, allà hi ha plantes plantades. Fill meu, no hi vagis, jo hi aniré. No, que t'agafaran, que no, hi aniré. I sí, vaig escapar-me. Naps! I que vols? Vam estar 5 dies sense menjar i 5 dies sense beure. Bueno, a cap d'un dia ja van venir uns camions amb uns pans grossos així i els tiraven com si els tiressin els llavors. I allà la gent s'esballava per agafar un pa, saps? Es va donar la consigna de que no acceptessin que ens tiressin el pa. O sigui que vendés el camí del pa, que anés el camí del pa i no abocar-se el camí del pa. I la gent que passava molta gana va deixar de posar-se al voltant del camí del pa i el camí del pa no sabia a on tirar. Els que estaven anant, a on tirar el pa perquè no hi havia ningú per agafar-lo. Dies més tard, els mateixos camions amb els mateixos pans, però tallats a trossos, i llavors donava un tros cada un. Feies cuit, donava un tros. I llavors, quan tenies el tros, anaves a fer com un altre camió i et donava un altre tros, saps? I així anaves replegant una mica de menjar. El govern francès ha de fer front a l'alimentació de les més de 80.000 persones del camp. Es fa servir els recursos de l'exèrcit per enviar tones de pa. El pressupost es dispararà a milions de francs. Hi havia també alguna avioneta que feia reportatges i quan passava el camió, no era coincidència, passava el camió del pa i la gent s'abocava al camió agafant tots el pa, passava a fer una passada prenent fotografies. Nosaltres vam figurar que aquestes fotografies no ens podien beneficiar de res i la consigna va ser que quan sentissin l'avioneta deixessin estar el pa que caigués a terra i aixecar tots el puny i mirant cap a l'avió. El 27 de febrer, França reconeix el govern franquista. Els republicans passen a ser sense papers, però alcen el puny amb orgull. És un símbol de resistència. Cada dia, a la porta d'entrada hi havia un camió i camillers que venien amb d'allò i en el camió carregaven cada dia com a mínim de 7, 8, 10 persones mortes. Dues refugiades s'han unit al dol dels dos llibertaris per acomiadar el seu company.
Prop del camp, s'adequa un espai d'un particular per enterrar els refugiats morts. És el cementiri dels republicans. Adéu, company. Els milicians no tan sols han perdut un company i amic. La República, una manera d'entendre el país i la vida, s'enfonsa vençuda a la sorra d'Argelers. Malgrat tot, la consigna és resistir. El nombre de defuncions a Argelers el mes de febrer de 1939 és impossible de quantificar. Hi havia un pobre noi que estava ferit, que anava tot enguixat d'una cama, el braç un cantó, i un dia també no sé què volia i va protestar. Ai, quan sembla que demanava, no ho sé. I tu li van fumar un cop, allà va quedar. Mira, li va ser bé. Va morir. I la barraca d'infermeria era, jo vaig anar també a demanar, en fi, ens donaven, per curar-nos ens donaven aspirina i pastilles de màgic, per fer caldo. No tenien res, era un metge espanyol, però no tenien res. Per atendre els malalts, s'habiliten 5 grans tendes com a infermeria i un hospital. Metges i infermeres els recluten dins del mateix camp. Les malalties més habituals són la disenteria, la tuberculosi, la pneumònia, la conjuntivitis, l'escorbut, també tota mena de malalties mentals. I estava llaciat a terra, amb una febre enorme, quan vaig veure que entrava uns que m'han semblat que era el metge espanyol del camp i uns francesos. I quan va arribar a la banda que estava jo, i diu, i aquest? Diu, no, aquests s'han de morir. O sigui, estaven ja descartats. Nosaltres ens havíem de morir. Llavors jo vaig dir, ostres, tu no. Jo no vull morir aquí. I mitja rastres vaig sortir d'aquell barracó, vaig aprofitar, que no hi havia vigilància, vaig sortir d'allà, vaig arribar on estaven els companys i els vaig dir, escolteu, si em volo, feu uns forats i m'enterreu aquí, però jo allà no m'hi estic. I allà amb nosaltres hi havia una parella que tenia un nen, una parella de joves. Aquell nano tenia 2 o 3 mesos quan va arribar allà. I clar, no hi havia gent, no hi havia res, i aquell nen va morir. I morien molts, d'aquesta manera. No perquè els matessin, és que no hi havia res per cuidar-los. Sé que el meu pare va ser castigat a l'hipòdrom, que estaven separats les dones per una banda i els homes per l'altra. I sobretot sé que la meva germana gran, que per mi sempre serà petita, perquè en el meu imaginari la recordo petita, que devia tenir un any i mig, va morir al camp d'Argelers. Recordo que aleshores, mentre nosaltres jèiem en aquell forat de sorra, vèiem amb molta indiferència l'arribada de material. A la fi, 2 de nosaltres es van posar en marxa per endreçar i construir les barraques. Recordo qui eren els 2 que ho van fer. Un era Ludwig Renn, l'escriptor, i l'altre era el nostre austríac, Hans Hertel. Ells 2 van començar tots sols a construir barraques. I quan van veure això, els altres també vam sortir a treballar a les barraques. El mes de març es construeixen les primeres 60 barraques, però no n'hi havia prou. Es formen grups de treball i els mateixos republicans s'organitzen per construir-les. A canvi, reben menjar que complementa l'escàs ranxo del camp. Molts, l'únic sostre que han tingut fins ara, ha estat el cel estrellat. Es va formar uns grups de treball per muntar aquestes barraques.
I nosaltres de seguida en vam fer un, érem 10 o 12, i vam muntar una barraca. La primera barraca va ser doncs la nostra. I els que muntaven barraques ja s'hi quedaven a dintre, saps? Els xerracs, per serrar la fusta tot això, que no es donaven, els feien amb els retalls de planxa, de la xapa ondulada en retalls, els feien seccions al canto i amb aquell canto serràvem la fusta. La platja s'organitza en divisions d'una hectàrea destinades a acollir 1.500 persones. El camp està segmentat en dues grans àrees, una per civils i una altra per militars. L'exèrcit republicà manté la seva estructura militar dins del camp. Els civils s'organitzen per centúries, els militars per batallons i companyies. Nosaltres estàvem sota la responsabilitat de les autoritats militars, no de les civils. Ens van ordenar formar companyies i els caps de les companyies havien de respondre davant dels militars francesos. I els dies següents ens van portar pa i te, que per primera vegada aquesta organització es va encarregar de repartir. Porque a Argelès havia el campo civil i el campo militar. El campo militar era mucho más importante que el civil, claro. Y el campo militar lo tenían controlado los jefes o oficiales del ejército que no habían desistido de ser alguien. Los tenían controlados a soldados, les hacían hacer la instrucción, levantaban la bandera por la mañana y tocaban la trompeta y sí, señor. Menos en el campo civil, el campo d'Argelès está todo militarizado. Va haver refugiat que els galons no se'ls va treure mai de sobre, mentre va estar al camp. Si portava la gorra amb els galons, perquè els seus, se'ls havia munyat a la guerra. Era el seu uniforme. El camp fa 2 quilòmetres de llargada. El riu separa el camp en dues meitats. Hi ha la zona civil i la zona militar. Nosaltres en el camp civil. I es formava per afinitats. Que deies, goita, tu estaves aquí, goita, allà hi ha uns de Barcelona. Collons, jo soc de Barcelona, me'n vaig amb ells, saps? I la gent s'anava agrupant d'aquesta manera. I d'aquesta manera es anava mantenint un caliu. Perquè si no, tornaves boig allà, perquè sense saber res de la família, ni dels fills, ni de ningú, i estar tirat allà, haver-ho deixat tot aquí, és molt dur, saps? I sense tenir cap ocupació, perquè nosaltres sempre hem mirat d'ocupar-nos. Mirar de no pensar gaire, saps? Però n'hi havia molts que no tenien res a fer. I tot el dia allà així, és molt dur, eh? Jo estava amb els civils. I en el barracó, jo era l'intèrpret de tot aquell barracó, que em feia càrrec de prendre'ls els noms i apellidos, de passar llista cada dia, d'apuntar tots aquells que s'apuntaven per reconeixement mèdic, per repartir-los el pa pel dematí, i també per quan era l'hora de menjar. Entre nosaltres no n'hi havia de violència. Més aviat hi havia cooperació, ajuda d'uns als altres, el poc que podíem fer, però violència entre el camp no n'hi va haver. La violència únicament estava fora, amb els gendarmes, senegalesos, espais. Les esquerres reaccionen davant la campanya de la premsa de dretes contra els republicans. Argelès centra l'atenció de tot el món. Aspecte d'un camp de concentració. Posats en barraques i sota l'ull vigilant de les tropes marroquines de guàrdia, aquesta és l'hospitalitat de França a les perilloses relíquies de l'exèrcit roig. 240.000 espanyols rojos en el camp de refugiats d'Argelès. Aquestes figures desmoralitzades, que són un perill creixent per a la població del sud de França, són víctimes extraviades del bolxevisme mundial. França ha enviat tropes de color per vigilar-los. Un campamento de refugiados. La campaña de Cataluña ha terminado. Estos soldados
ocupen el último pueblo. Els militars refugiats han estat internats a França. A la sorra de la platja d'Argelers viuen a les tendes i darrere el filferro espinós. El govern republicà espanyol en pagarà l'alimentació al govern francès. Tot i que són presoners, els homes de Franco capturats a la batalla són retornats a Espanya. Al març de 1939, el cineasta Le Chanois i la seva companya arriben al camp. Són joves i compromesos políticament. L'objectiu és filmar la realitat dels refugiats sense mediacions ni censura. La intenció és enregistrar la vida al camp de manera clandestina. Decideixen camuflar la càmera en un cabàs ple de verdures. La Gendarmeria Nacional autoritza a Jean-Paul Dreyfus, àlies Le Chanois, a presentar-se al servei d'informació del camp d'Argelers amb el seu cotxe. Ells ho aprofiten per entrar a la càmera de manera clandestina. Très bien, c'est en règle. Oui. Allez-y. Merci. Bon. Els cineastes estan a punt de deixar un document per la història. Filmen les últimes imatges conegudes dins el camp d'Argelers. Aquest és el film de Le Chanois, titulat Un poble espera. Va ser confiscat per les autoritats i destruït. Però els brigadistes internacionals van aconseguir salvar aquesta còpia, titulada A People is Waiting. Le Chanois capta una imatge molt diferent dels republicans que les fotos alcen el puny orgullosos. Els troba humiliats, en posicions vergonyoses i oprimits pels guardes. Els senegalesos que ens guardaven, aquells moros, pues, de nosaltres no, però una dona que anava a pixar, s'abaixaven, jo això me'n recordo molt bé, i reien. A veure, allà xerren cada així, que pixant, es anaven fotent d'aquella dona. Encara més discriminació de la dona, eh? Això n'hi havia que es masturbaven, eh? I si un veien una deixerida, l'agafaven i a la força. I callar. Jo no em va passar res. Era jove, encara. Per això hi havia noies de 18 i hasta inclús amb homes, eh? I maltractats perquè aquells que els guardaven, espanyol de mierda. Això era la paraula. Espanyol és de mierda. Ho sabien dir en castellà, eh? Bé, els meus primers records de la Guàrdia Mòbil francesa són uns cops de puny que un em va donar per haver agafat llenya per preparar el menjar. La Guàrdia Mòbil no era gens amable amb nosaltres. Com que al camp hi ha poca aigua potable, es fa servir l'aigua insalubre que surt d'unes bombes. Aquesta aigua provoca una epidèmia de disenteria. Tens un peu d'eau per mi? Sí. Ves tirant. Ara ve. Para! Presa! Teresa! Teresa, ajuda'm! Apartes tu! Ajuda'm! Vine aquí! Vine aquí! Arte! Arte, s'ha de tu a l'estat! Ari! Tu, Ari, fotom! No! Se't faltigom, ja! Thank you.
Jo m'escapava perquè alguna vegada ja m'havien arribat a estirar, eh? Una vegada just me va anar. Ens donaven un pito. I jo dic, per què fer? Teníem un pito. I era per això, si algú la molestava, per tocar el pito, i el guàrdia venia allà, etc. Noietes de 18-20 anys i dones casades, que doncs, allà als Argilers, no volguis saber el que van passar aquelles persones. Es van passar grosses. I tu, jove, ho veies. I la por que t'agafava, que et quedaves en un raconet allà, que no gosaves ni moure't. Malgrat les ferides físiques i emocionals, afloren amors que duraran tota la vida. La manca d'higiene multiplica les malalties i les plagues. La sarna s'escampa entre els refugiats. Recordo que un dels metges era portuguès de les Brigades Internacionals. I aquell es va empastifar, o sigui, una cosa que portaven ells, no sé què, i banyant-se, doncs, ens van treure la sarna de sobre. Els refugiats passen gana. Si tenen diners, poden completar la dieta magra del camp. Compren fruita, verdura, altres aliments i cigarrets a l'avinguda principal, on hi ha la zona de comerç. Mira qui ve per aquí. Mira la Teresa. Mira quina carpa s'ha comprat. Bona. Mira. Avui soparem bé. Oh, moltes gràcies. Allà es venia tot allà. Es venien roba i uns compraven amb els... Hi havia que tenia francs que els havien enviat o que sigui, eh? I allà es comprava i es venia coses. En deien, com ne deien d'això? Algo així semblant a la Rambla. Els diners de la República aviat són paper mullat. La moneda vàlida és la francesa. Els familiars miren d'enviar-ne els interns. Mata'ls a tots, mata'ls! Aïta aquest! Com si fossin franquistes. Vine, vine aquí! Els plafons són un centre de reunió que bull amb l'ànsia de rebre notícies, sobretot dels familiars confinats a altres camps. Després d'un setge de més de 2 anys, Madrid ha caigut i les primeres tropes de Franco entren a la capital. La rendició de Madrid representa la fi d'una guerra que havia esclatat el 18 de juliol de 1936. Els que vulguin anar cap a Espanya demà a tal hora, a tal puesto. I demà a tal hora, a tal puesto, i anaven perquè se'n volien tornar, perquè és que n'hi havia molta gent que van marxar cap a França esperant que allà els esperarien, saps, a no sé què, els proporcionarien un llit a l'hotel, i donarien menjar i estarien molt bé. I al veure com anava la cosa, esclar, doncs, volien tornar cap aquí. Llavors nosaltres, que no volíem tornar, anàvem allà i... Cabrón, bandido, hijo de lo que vulguis, saps? I bueno, hi havia unes baralles, ja, llavors la policia s'hi havia de ficar al mig i bueno... Mireu el traïdor! Malparit! Malparit de merda, on creus que vas tu? Va, marxa en Franco, va! Torna això des de la República! Sí, de la República! La puta de merda! Torna-li la cosa al Franco! Torneu aquí! La part meva, fill de la gran puta! ¡Traidor! La CNT, pues, nos ayudó a resistir, a tener la moral más alta, a no de caer. Eso es lo que nos sirvió, los que estábamos organizados, pues nos servía eso, la esperanza,
el cochicheo del uno al otro explicando las cosas que habían y lo que se inventaba, porque se inventaban más cosas, el bulo Makuto ese andaba allí, que era un contento. Vivíamos de eso, de ilusiones, claro. És tanta la desesperació que la idea d'anar a Amèrica es converteix en obsessiva. Me'n vaig a Mèxic. Vaig a Mèxic. Tot es confabula contra els refugiats. El rigor del clima a la platja. La pèrdua de la guerra. El menjar escadusser. La separació dels éssers estimats. El pas del temps, tediós i implacable. Per tot plegat, la idea del suïcidi el ronda pel cap. I he visto morir gente a mi lado. Matados por la artillería, he visto morir a montón, ¿sabes? Mucha gente. Pues no te hacía mella el ver uno que se suicidaba o otro que se moría por enfermedad. No te hacía... Estabas acostumbrado a eso ya. L'evacuació de tots els refugiats del camp d'Argelers és imminent. Caldria drenar tota la sorra de la platja sobre la qual hi ha instal·lades les barraques. Els refugiats han pogut amagar lingots, joies, armes. Fins i tot es diu que alguns refugiats han estat assassinats i enterrats a la platja. El camp es buida al mes de juliol. Molts dels interns són traslladats a altres camps. Però l'infern d'Argelers no s'ha acabat. Durant l'estiu, un grup de republicans ha estat reclutat per reparar totes les barraques del camp i construir-ne de noves. El que va dir, el 7 de març de 1936, Alemanya no vol atacar ningú. Polònia continuarà sent Polònia. El que va fer. França, en estreta col·laboració amb Anglaterra, combatrem la força brutal. La mala fe. La injustícia. A França hi ha una evacuació general de la població civil a causa de la guerra. Els refugiats són retornats als camps del sud de França, ja siguin apàtrides, estrangers o republicans. Arribem a Argelers i tot un plegat que veiem les alambrades. És això que tinc més ficat en mi. Les alambrades, molts homes darrere les alambrades, les barraques de fusta al mar i senegalesos que un cavall que passejaven del pie de patrulla. I llavors de l'autobús un crit va marxar, aquest crit encara tinc dintre les orelles. Les dones, camp de concentració, tothom va comprendre que anàvem al camp de concentració, tothom ho va comprendre. El camp de concentració, el camp de concentració. El camp d'Argelers es torna a omplir a l'octubre de 1939. Internen 14.000 homes, 2.500 dones i 2.500 nens. Per molts, aquesta serà la segona estada al camp d'Argelers. A les barraques hi troben matalassos de palla. Amb les teles dels matalassos en fan vestits. El camp d'Argelers... estàvem els nois de la meva edat,
a partir de 10 anys o 15 anys, estàvem al camp de les dones, però amb una barraca a part. Ja començava a fosquejar i em va fer una impressió. Hi havia un silenci, totes les barraques, perquè érem 9.000 argelers, un silenci, i les barraques només se sentia el ruïdo del mar. Aquest és un registre d'entrada de l'octubre de 1939. Hi figura Rosa Lavinia. El doctor em feia una llista de lo que ens feia falta a l'infermeria. I jo havia d'anar a l'hospital, que estava un quilòmetre i mig més lluny, a buscar el que ens feia falta. Tinc una foto que estem els quatre. El doctor Verdaguer, el farmacèutic, doctor Sales, l'infermera, la Clement i jo. Havien constituït equips de seguretat i ens ensenyaven a utilitzar les pales per si hi havia bombardejos i focs, apagar els incendis de les barraques llançant sorra. I això, si no, pues, és la, com dir, una vida quotidiana, la monotonia de la vida quotidiana, no fèiem res. Al camp, els homes miren de treballar per allunyar la tristesa i l'aflicció. L'aigua potable continua sent escassa. No, doncs els francesos van posar senegalesos al camp de les dones, no els homes, les dones. I entraven a la nit a les barraques a violar les noies. I van, en vista de que entraven allà, doncs van agafar bastons i el que trobaven, o botella que fos, fumant un cop de cop i van morir, 3 o 4 van morir. Llavors els gendarmes van canviar gendarmes i van treure els senegalesos. Es van treure. Van treure perquè hi ha noies que van quedar en estat, que van anar a la maternitat. Noies que van quedar en estat. Eren una cara grossa, un nas tafat així, negre. Estaven tenint una cançó allà al camp, negros senegalès, negros com el carbón. I no sé què deien. Però una vegada hem tingut una mujer que tenia un niño d'un senegalès. La llamaven la negrita. Hi havia dones que llavors se'ls donaven també perquè deien que si vols fer l'amor també amb jo, te donen un bocí de pa. I aquella dona es venia per un bocinet de pa. I aquell pa era per donar-se als seus fills. Les dones viuen angoixades. La situació per a les embarassades encara és més greu. Allez-y, entrez. Non. Reste un peu avec moi. Tu fumes? Les noies viuen sotmeses a tota mena d'assetjaments. Elisabeth Aidenbens, que pertany a l'Associació d'Ajuda Suïssa per als Nens Espanyols, ha decidit fer-se càrrec de les dones embarassades. L'Elisabet ofereix la millor medicina, esperança. Oh.
l'Elisabet i la seva companya han decidit emportar-se la dona embarassada a la maternitat d'Elna, on atenen les refugiades en estat dels camps de concentració francesos. I vam veure aquella casa, aquelles escalinates, vam veure que era una casa... Vam veure de seguida que estaríem bé. Elisabet Aidenbens ha rehabilitat aquesta casa a Elna, coneguda com el castell d'en Bardo, per instal·lar-hi la maternitat. Des de luego había algunos niños que murieron, pero pues porque estaban demasiado, se dice, flojas, sí, pero ninguna madre. Eran 4 nacimientos al día, día y noche. Y hemos tenido entonces una comadrona suiza de bastante edad, me parece que tenía unos 60 años. Ya era un trabajo bueno que he hecho. Era un somni de veure persones, persones que et parlaven sense conèixer-te i que s'ocupaven de tu, semblava mentida. L'Elisabet aconsegueix crear un servei eficient i acollidor a Elna. És un illot de pau i benestar enmig d'una zona de catàstrofe humanitària. Les mares tenen cura dels seus petits, que estan ben alimentats. Però al cap de poc han de tornar al camp, on la gana i la malnutrició afecten els seus fills. Fins que es desmantella el camp d'Argelers, neixen més de 300 nens a la maternitat suïssa d'Elna. Molta dignitat, jo crec. Tant de la part dels homes que de la part de les dones. De la part de les dones, molta, molta dignitat. I sobretot, que l'ambient general era tan insultant que una reacció normal de ser sencer. I això pesava molt. I jo crec que les relacions entre homes i dones, quan se podien, quan es presentaven i que eren desitjades, excluïen tot comerç, em sembla. Les parelles d'enamorats del camp se les empesquen totes per trobar-se. Enganyen els gendarmes dient-los que són germans o es guanyen la seva complicitat. Visca la República! Visca! Arriba, parias de la tierra, empieza América legión, el pueblo unido aclama guerra, es el fin de la opresión. ¡Visca! Les manifestations d'ordre politique à l'intérieur du camp d'Argelès sont strictement interdites. Jo recordo perfectament que el dia 1 de maig vàrem fer una sèrie de conferències on hi havia aquesta unió de tota una sèrie d'organitzacions i partits polítics i que inclús es feia propaganda i es feien dibuixos alegòrics el dia 1 de maig. Van haver una sèrie de conferències i inclús una manifestació dins del camp. Això sí, últimament estàvem fotuts. Allà només hi havia gana, allà. I per sortir havíem de apuntar-nos a la companyia de treball, com vam fer nosaltres.
No, no els altres, no. La majoria. Les autoritats franceses decideixen fer pressió als refugiats perquè s'apuntin a les companyies de treball. Escaqui mat. La quantitat de menjar del ranxo es redueix al mínim. Les autoritats ni tan sols es gasten els 11 francs que tenen assignats per dia i refugiat. N'estic fins als collons de jugar això. No puc més. Me'n vaig a les companyies de treball. No, no ho facis, no hi vagis. Me'n vaig, Agustí. Ah, ben, ça y est, tu te décides. Ça fait trois jours que j'attends. Tu veux travailler? Treballar, sí, vull treballar. Oui, voilà, travailla, travailla. Comment tu t'appelles? Ton nom? Le nom? Jaume Vila. C'est bon, on peut y aller. Allez, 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 allez! Ah. Bon, rien. Ah. Els funcionaris de la República ofereixen passatges per anar a Amèrica. Senyors, algú vol anar a Venezuela? Hi han 15 passatges. Soc de la Jade. Juny de 1940. Arriba l'èxode, la invasió, la misèria. A les carreteres, els infants espantats i els avions de l'enemic mortal de França, el feixisme hitlerià, matrallant les llargues fileres de refugiats. L'armistici. Hitler va triar per escenari el vagó on l'Alemanya imperial va firmar la rendició l'11 de novembre de 1918. Amb la humiliació de França, la seva alegria és completa. El poble de França, conmogut d'estupor, es pregunta quin camí ens ha portat aquesta vergonya. Els nazis arriben a Argelers el 13 d'agost. Hem continuat inspeccionant Sant Cebrià i, a més, hem visitat el gran camp d'Argelers, en què hi ha, més o menys, 13.000 combatents de l'Espanya Roja. Entre ells, uns 400 alemanys del Reich i altres homes d'origen alemany. De tots aquests, tres van sol·licitar de tornar a Alemanya, a més d'un home txec. Els austríacs feien una impressió més bona que els alemanys del Reich. Monsieur, bonjour. Nous pouvons commencer. Entre els combatents alemanys de l'Espanya Roja, gairebé no hi havia jueus. La comissió Kuhn, formada per oficials de la SS, té la total col·laboració de les autoritats franceses del govern de Petain. Als republicans els torna a aparèixer l'enemic més poderós i temible, el Tercer Reich. Els nazis també busquen alemanys i austríacs opositors al nazisme que s'havien refugiat a França. L'estiu de 1940, la població francesa passa gana. Els refugiats d'Argelers, encara més. Dintre la barraca feia una calor bestial, perquè allí a fora encara feia una mica d'airet de la marinada i tot això, però estava més aviat a fora que a dintre.
però hasta la nit dintre la baraca feia una cosa bestial. Es portaven aigua per consumir, en poca quantitat, amb les cisternes. Cada dia venia al camp allà, però com no teníem estencils per poder fer la reserva d'aigua, ni ampolla, ni bombona, res d'això, es pot dir que no en teníem quasi bé d'aigua. Hi havia molta animació al voltant de les alambrades. Les alambrades eren a la vegada un lloc de separació i un lloc de reunió. Doncs la gent jove, homes i dones, no els crios, sinó es trobaven quan podien dels dos costats de les alambrades. Mesdames, messieurs, bienvenue. Vous êtes ici à la gare d'Elne. Vous allez monter dans un camion qui vous transportera jusqu'au camp d'Argelès, où vous serez logés et nourris aux frais de l'État français. Allez, avancez. Continuament, nous refugiats arriben al camp. Hi ha republicans espanyols que han passat per tres o quatre camps diferents. També hi arriben estrangers, ucraïnesos, polonesos, belgues, hongaresos. Són els refugiats. Jueus, gitanos i apàtrides conviuran amb els republicans al camp d'Argelers. Hortensia Torres Cuadrado. Torres Cuadrado, putain d'Espagnol. Cuadrado. C'est bon. Le 12. Els guardes distribueixen els refugiats en diferents sectors. N'hi ha un només per jueus. Hi ha un nom, petit? Et toi, ton nom, c'est quoi? Cohen. Cohen. Nos amis juifs. Cohen. Hi havia famílies, dones i nens jueus, que nosaltres no dèiem jueus, dèiem israelites. O sigui, ens donaven una nacionalitat ja, sense saber exactament, era així. Per exemple, hi havia hagut també el que diuen aquí ziganes, n'hi havia hagut pocs, 300. Zíngaros. Nosaltres no dèiem zíngaros, dèiem húngaros, perquè la majoria venien d'Hongria. Em semblava que tratar de zíngaros i els altres de jueus els podia fer mal a aquestes persones. Oui, alors, ce qui m'avait frappé... El que em va colpir... C'est... És que quan vam arribar a l'estació d'Argelers vam veure un munt de policies, de gendarmes, un munt de gent. Era una autèntica fira. La gent va ser agrupada i després obligada a caminar. En Crisà i la seva mare arriben al cosidor del camp. Les dones fan peces de roba per als interns i els guardes. Les organitzacions d'ajuda, com la dels quàquers americans, els porten roba perquè elles puguin fer els vestits. Les mares divideixen l'atenció entre el fil i l'agulla i la cura dels seus nens.
Sé que hi havia bastants jueus, també. Perquè la meva mare feia treballs de costura. I em deia que preferia treballar amb els jueus perquè ells eren més rics o que pagaven més bé. Heus aquí, doncs, què passava. I com que s'havia de cosir, anava a cosir perquè em donessin una ració més de pa pel nen, perquè tenia una miqueta més. I després va passar que, com que s'havia cosit d'allò, vaig acabar directora del laboratori de costura. Si no fas bondat, te lligaré. I em va lligar. Em va lligar com un gosset. Quan ell ha lligat, potser pensava que m'havia lligat allí amb mig metre. No, tenia una corda que feia 4 o 5 metres, no? A la cuina tenien unes capses de ferro, així, plenes de grassa. I quan estaven buides, les deixaven allà. I aquestos agafaven aquestes lates, es posaven a dintre i anaven a la mar. I un nen es va ofegar. I jo que te lligava, i quan sortia, el deslligava. Els nens conviuen amb la tragèdia a la sorra d'Argelers. Dèbils, mal alimentats, amb el pare absent, l'efecte de les mares és l'únic antídot contra la misèria del camp. Però gent desesperada, molt. S'apuntaven, se n'anaven a Mèxic, volien sortir, van sortir molta gent. Cantaven cançons perquè diu que es tornarien bojos, que somiaven amb el pa, amb els cigrons, les mongetes, i que volien marxar, que volien marxar. Les plagues s'han estès pel camp sense aturador. Les puces s'arrapen a les cames. Els polls s'acarnissen per tot el cos. Les rates són grosses com conills i mosseguen els nens. La brutícia infesta la platja. Buenas tardes. Buenas tardes. Soy funcionario de la República. Salud. Del Servicio de Evacuación de Refugiados. ¿Quieres ir a América? A México puede ser. México aceptan refugiados. Lo que sea con tal de salir de aquí. Agustí Vila. Apúntame, apúntame. Nada. Que tenga suerte. Igualmente. Y viva la República. Nosaltres vam apuntar a Mèxic, però res no va arribar mai al Mèxic. Arriba mai. El govern de Petén crea les seves pròpies companyies de treball, els anomenats grups de treballadors estrangers. Els republicans enrolats en aquests grups cobren un franc i mig al dia per jornades de feina que van de sol a sol. T'han donat de menjar? Poc i malament, però... T'han pagat? Alguna cosa és alguna cosa? No gaire. No, això és teu, queda tu. Agustí, aquí estem junts, no? La direcció del SUC, que formava part, no? Pues era, no, de fer una vida de partit, de treballar, no? En cas que si sortigués a treballar fora, pues mantenir una relació, inclús d'ajuda, no? En fi, tot això, pues, era el... Potser sí va ser l'únic partit, no? Disciplinat en aquest aspecte, no? De que la gent que va sortir a treballar, va ajudar els que estaven dintre, no? Ich flüchte.
Vaig fugir tres vegades del camp. Fugir no era difícil. El que era difícil era sobreviure fora. La tercera vegada em van visitar policies secrets alemanys a la presó de Toulon. França encara no estava ocupat per tot arreu i al nord d'Àfrica hi havia alemanys establerts. Em van proposar tornar a casa. Em van posar un bitllet a la mà i a París em van detenir. I així vaig estar empresonat des del 9 de febrer de 1939 fins al 29 d'abril de 1945, 6 anys, 2 mesos i 20 dies. Os tenéis que reunir enseguida, porque van a venir a ver si no falta nadie. Y pasaban a las barracas mateixes, directament. Entraven a les barraques i passaven. Aviam si érem tots allí. Obre la porta, soldat. Messieurs, bonjour. Inspection générale. Tu pourrais faire ton lit, non? Ça te plaît de vivre comme un porc? Et qu'est-ce qu'il nous dit, l'intellectuel? Fermé? La révolution inconnue. Ça va te mettre de jolies idées dans la tête, ça. Une fois bien assis au pouvoir, ayant organisé sa bureaucratie, son armée, sa police. Sale anarchiste, hein? Els republicans tenen les barraques de cultura. Organitzen escoles, conferències i espais de lectura i creació artística. Mantenen així els seus valors educatius. Échec et mat à la République espagnole. Décidément, pour la stratégie, vous êtes pas bien forts, les républicains. Les revistes Rossellón i El Campo són una de les activitats principals dels intel·lectuals tancats a Argelers. Et le sculpteur, qu'est-ce qu'il nous a fait? Les editen copiant-les a mà. Ah, c'est pas mal, ça. Escriuen i difonen articles per aixecar la moral malmesa dels refugiats. Entre els confinats hi ha dibuixants que retraten la vida al camp. Notre ami Grappa, le peintre. C'est comme ça que tu te représentes la République française, qui te nourrit, qui te loge? Sale communiste. Per qui anem seguint i vivint la grisor aclaparadora del camp i les il·lusions són mil vegades millors que el ranxo. Puig els porcs ja mengen millor que els refugiats. Són molts, però, que diàriament s'allisten per tornar a Espanya. El que no té cap amic i no rep cap ajut en una situació cruel que desmoralitza. I un altre record que també em va quedar era que el camp de dones no era gaire lluny de la comandància i allà hi havia els altaveus que difonien totes les notícies, les informacions i s'emetia música. I aquella música, la melodia em va quedar al cap. Era Carmen. Se morían de hambre, no sé, pero en todo caso tenían hambre y sufrían mucho.
y sobre todo para los niños, podían ser que murieron porque no tenían bastante. Estaba tot agotada i tot d'allò. Però anàvem a l'escola i a vegades tenia que estar estirada perquè no ni m'aguantava de tan dèbil que estava. Però no tenia que aguantar perquè no, no faria. Tenia erupcions de furóncols. Ho recordo perfectament, perquè tenia erupcions als braços, al coll, a les orelles. Els nens d'Argelers afronten un altre enemic, l'hivern glaçat de 1941. El fred que crema s'assuma a la fam i a la decadència general del camp. Claro que feia les barraques aquelles, no havia res. Només una estufa posaven al mig. Jo em pensava un any i pensava que em moria de fred allà. Agafava la meva mare un fred, que, bueno, una cosa tremenda. I quan veia el vent, no podies anar pel carrer perquè era per l'arena. Les arenes t'anava picava les cames i t'havia de ser piqui, no d'allò. Jo me'n recordo sobretot de la tramuntana i del fred de la tramuntana. D'això sí. I llavors ja no és qüestió d'estar fora, era qüestió d'estar dintre. I llavors saps el que és estar dintre una barraca, tot el dia, i dies, i dies, i dies, i dies. Tenia crisis de desesperació. Això sí que en tenia. El tancament va ser molt, molt dur. Van fer missa de campanya. I una nena que era serana aragonesa, una família aragonesa, diu, Nieves, vamos a la missa. Bueno, vam a la missa. Quan acaba de la missa, el capellà diu, estes nenes, dona-li un abric. L'abric que tinc a la foto em va donar. Aquell hangar ple de roba. I nosaltres no donàvem res. I allà està ple de roba. El que donaven, roba, menjar, coses d'aquestes, primer passava a la intendència francesa. Aquells ja començaven a triar. Després passava per l'intendència espanyola, perquè també hi havia una intendència espanyola, saps? I aquests també ja començaven a triar. I quan t'arribava tu, que estaves dintre una barraca tirat allà per terra, quan arribava amb aquesta gent, ja no arribava res. Sobretot faltava de tot, però sobretot per als nens, la leche. L'Associació d'Ajuda Suïssa organitza en una barraca un servei anomenat la gota de llet. Ofereix cada dia un got de llet als nens del camp per pal·liar-ne la malnutrició. I per a les mujeres, per a les judies, era el peor. La angst, pena que tenien. Nunca estaven segures el que passa. L'Elisabet i els refugiats afronten una nova tragèdia. El nombre de defuncions és el més elevat des de l'obertura del camp. Tenen especial cura dels jueus i de la gent gran, que subsisteixen al caire de la mort. Hemos tenido niños que han venido del campo que estaban muy mal, pero muchos de ellos también que habían nacido en la maternidad se han vuelto al campo. Después he venido como esqueletos. Quan veies que posaven les dones, ja posaven, separaven una part de la barraca amb les mantes, així, és que hi havia algú de ben malalt que estava a punt de morir. Un nen va morir, el van portar a l'hospital, morir a l'hospital, el van deixar allí i quan van anar a buscar-lo l'endemà, les mans i els peus se'ls havien menjat les rates. Ben, moi, je me només recordo simplement els crits, els plors. Après, després, de la resta, no recordo què passava. Només tinc el record del moment precís, diguem. De ce moment-là, disons. El moment del dolor. Cada nen que mor té ressò en la fibra íntima de tots els refugiats. Les mares veuen morir els seus fills l'un darrere l'altre.
Pero si no, íbamos expreso al cementerio de Argeles. Yo he ido muchas veces y no lo regreto, porque los que había allí no podían odiarnos, ni podían despreciarnos. Ellos habían terminado su vida y nosotros ansiábamos poder llegar allí. Els internacionals donaven a les dones tots els beneficis que obtenien dels seus tallers al camp. Al març de 1941, les autoritats els volen deportar al nord d'Àfrica. Del camp de les brigades internacionals, del camp dels internacionals, com dèiem, va haver-hi, van cantar cants revolucionaris, l'internacional, les barricades, tot això, tota la nit, i les dones pues, van anar despertant. Donne-moi ta main, camarade, prête-moi ton cœur, compagnon, nous referons les barricades, et la vie, nous la gagnerons. I vam veure tres nois, bueno, potser eren senyors ja, amb jaqueta, jo veig la maleta. I els gendarmes van anar a cantar amb un tamboret. I el van tallar el cabell a dos. I el que era el tres va dir aquell que no li deixaven tallar el cabell. I el gendarme va agafar la d'allò, pom, cop de culata, el va estirar a terra. I diu, i les dones, criminals, assassinos. Anant cap a l'hospital, va passar un camió conduït per espanyols, i van cridar que portava ferits, que els francesos, les guàrdies mòbils, estaven matracant els de les brigades internacionals. I va ser un crit, les dones quedaven. Se llevan a los internacionales, se llevan a los brigadistes, els brigadistes se'ls enduen a Àfrica. No pots dir les dones que surtin totes. Dones! Primera nit de la revolta, les dones s'hi deixen l'ànima i no dormen per defensar els internacionals. I el dia següent, que vam sortir de les barraques, que feia bon temps, la primera cosa que vam veure, vam vaixells que eren a dalt, amb els canons apuntats cap a la platja. Va haver una lluita que va durar un parell o tres de dies, que va ser molt intens. Les dones van sortir per anar als camps, van enviar guàrdia mòbil en quantitat, com que no n'hi havia prou, van enviar tropa. Les dones llençaven grapats de sorra a la cara de la gent, els soldats no pegaven amb les armes, però es penyien. I les dones i els nens vam ensorrar els fils ferrats. I n'hi havia que eren més violentes i n'hi havia una que s'agafaven amb els guàrdies. És que els haguessis matat, aquella gent, perquè quina consideració, quina. Al cap d'uns quants dies, els gendarmes passaven per les barraques de les dones a veure si identificaven les dones que havien sigut més actives. El camp de càstig era un dels més terribles. Jo mateix vaig passar dues vegades pel camp de càstig. I els camps de càstig sí que recordaven les condicions dels camps de concentració alemanys. Thank you.
Anarchiste de merde. Pourquoi tu t'arrêtes? Avance! Allez, bouge ton cul! Un temps després de la gran revolta de les dones, el camp d'Argelers va ser clausurat. El camp d'Argelers es va tancar el mes de setembre de 1941. Al camp s'hi va forjar la consciència de l'exili republicà. Negras tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos esperen el dolor y la muerte, contra el enemigo nos llama el deber. El bien más preciado es la libertad, luchemos por ella con fe y valor. Alta la bandera revolucionaria que llevará al pueblo a la emancipación. Alta la bandera revolucionaria que llevará al pueblo a la emancipación. En pie, pueblo obrero, a la batalla, hay que derrumbar a la reacción. A las barricadas, a las barricadas, por el triunfo de la Confederación. A las barricadas, a las barricadas, por el triunfo de la Confederación. La, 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 la.